us hem convocat per anunciar-vos que Pep Guardiola no continuarà com a entrenador del Barça la propera temporada. Vull que sapigueu que des de la Junta Directiva entenem aquesta decisió i l'hem encaixat amb maduresa. Si marxes em mato! Juro que em mato! Però què dius? A més, és una pistola d'aigua. Doncs em tiraré aigua fins a ofegar-me. Ho sento, Sandro, però no ets tu. Soc jo. Espera! T'ofereixo un xec en blanc. De debò, intentaré millorar. M'engreixaré i així semblaré a la porta. Per favor! Pep! I abans de passar-li la paraula al Pep, voldria donar-li les gràcies. Gràcies, Pep, per tot el que has aportat. Gràcies, Pep, pel teu model futbolístic. Gràcies, Pep... Perdoneu, Gràcies, Pep, perquè un dia em vas deixar 10 euros. Gràcies, Pep, perquè m'has ensenyat que amb traje gris s'han de dur mocassins marrons i amb traje gris merengo mocassins negres. Gràcies, Pep... Perdoneu, és que no em vull deixar res. Gràcies, Pep, per... D'acord, Sandro, d'acord. Gràcies. Bé, és molt simple. M'he buidat i se m'han omplert els collons. L'únic motiu és el temps. El temps desgasta molt i molt. 4 anys al Barça són com 7 anys a la vida d'un gos. I noto que m'estic envellint molt ràpidament. Si em quedo una mica més, m'acabaré semblant a Luis Aragonès. I per tant, el que vull en aquests moments és recuperar-me. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies. Bien, ahora paso a comunicar el nombre del nuevo entrenador del Barcelona. Los nominados son Marcelo Bielsa, Pichi Alonso, Tito Vilanova i Pep Guardiola. Com que això? Sí, i si guanyes has d'acceptar, And the Barça goes to Tito Vilanova. Felicito a Tito Vilanova, que no ha podido venir a recoger su premio porque está tomando su primera decisión importante como entrenador. Shandong? Utrecht. Shandong, no? Sí. No, Utrecht, no? Com encaixeu la garrota? Ha estat un cop fort. El meu nom sonava fort en alguns diaris, sobretot en els diaris de la meva filla, però sonava. I ha estat fort. Yo no me planteo la derrota, pero antes de eso tendríamos que definir lo que se entiende por derrota. Derrota, si hablamos de lo estrictamente denominado en estrategia militar, sería la retirada parcial o total de forma desordenada de las tropas de un ejército. Y en este momento yo no soy un ejército, soy un personaje, persona única, que no he pensado en la retirada, ya que sigo aquí, ni siquiera pedí un taxi, y es por eso que... Marcelo, és que la gent que parla tan a poc em posa molt